inicial de l'Espai La Cuina era crear un espai en el que es trobessin sobretot dones, però que pogués venir qualsevol tipus de públic a l'hora que hi havia després de dinar en el menjador de l'escola. Sobretot que fos un espai on es poguessin detectar les necessitats que tenia la gent i a partir d'aquestes necessitats dur a terme activitats relacionades. El que havia de ser un espai de la cuina, de compartir tasques domèstiques i de cura, per tota la població, s'ha convertit en un espai d'alfabetització tant d'escriptura en català i en castellà com digital per dones migrants. I era una mica la necessitat que hem trobat. Llavors nosaltres davant d'aquesta necessitat ràpidament hem reconvertit l'espai perquè hem entès que si això era el que es necessitava, doncs això era el que nosaltres havíem de fer. Per nosaltres el resultat més important és que hem aconseguit crear un grup relativament cohesionat que han pogut utilitzar-lo per millorar les seves habilitats lingüístiques, però també per conèixer-se millor i donar-se suport. I, per exemple, ha estat molt interessant l'intercanvi que hi ha hagut entre dones marroquines i dones gambianes. Hi havia una altra línia associada al projecte inicial, que era que aquest espai servís per promoure l'emergència de projectes cooperatius. I el que hem fet és plantejar les sessions de cooperativisme per les dones que han estat usuàries de la cuina, però també sobretot per joves. La creació de cooperatives com una alternativa laboral que genera ocupació de qualitat en un temps de crisi i de precarietat. La continuïtat del projecte per part d'eines de l'equip de treball és clara, la voluntat. Nosaltres volem que el projecte continuï. En totes dues línies que s'han obert. A Sant Pere, a nivell de mantenir aquest espai, i per altra banda, per la vessant de la promoció del cooperativisme, doncs també desitgem que pugui haver-hi una continuïtat. En primer lloc, perquè el projecte ha respost a les necessitats de les persones que han vingut a la cuina, en aquest cas de dones senegambianes i marroquines. En segon lloc, perquè a poc i després d'un any s'ha fet un lloc al poble. Que això es pugui mantenir, que també s'aprofundeixi en aquesta relació social i comunitària entre les persones que participen a l'espai. Creiem que això seria molt útil i de fet estem començant a moure diferents vies per tal de trobar finançament perquè es pugui mantenir la continuïtat d'aquesta línia del projecte.